Amb el lema No perdis de vista el glaucoma, des de l'Institut ens hem unit a la iniciativa de la Setmana Mundial del Glaucoma per fer una campanya de diagnòstic precoç de la malaltia. El que hem fet és una jornada de portes obertes on pacients d'arreu de Catalunya poden venir i els hi mirem el nervi òptic i també els hi prenem la pressió intraocular, que serien les dues potes principals pel diagnòstic de la malaltia. Que una malaltia tingui un dia mundial posa en dimensió l'impacte i la importància que pot tenir sobre les persones. El glaucoma possiblement és la causa de ceguesa més evitable que pot haver i que té un tractament relativament fàcil. El problema d'aquesta malaltia és que no avisa i quan el pacient s'adona compte que té problemes visuals, la malaltia ja ha anat massa lluny i estem molt a punt de la ceguesa. Detectar-ho és relativament senzill, només veient imatges del fons de l'ull, prenent la pressió intraocular i quan un pacient se li detecta que té aquest glaucoma, el tractament preventiu realment resol aquesta situació. Per la qual cosa és una llàstima que més de la meitat de la població que té glaucoma no en sigui conscient i volem intentar esmenar aquesta situació.